Comencem, si us plau. Sí? Bé, gràcies per assistir a aquest Consell de Barri Extraordinari. M'acompanyen aquí el regidor, el Daniel Mòdol i la Raquel Prado, que tots coneixeu. I el primer punt de l'ordre del dia és el tema de l'elecció de la vicepresidència del Consell de Barri, que, com suposo que recordareu, en el darrer Consell, el Salvador Vendrell doncs va anunciar que deixava el càrrec per motius personals i de la feina nova, bueno, de les noves obligacions professionals que tenia, i que bé, agraïa doncs la confiança i bueno, es va acomiadar i bueno. I des d'aquí li agraïm un cop més la disponibilitat i la feina que ha fet i que continua fent pel barri. Bé, el punt aquest de l'ordre del dia, de l'elecció de la vicepresidència del Consell de Barri, doncs resulta que hem rebut dues convocatòries per candidatures per ocupar aquest càrrec de la vicepresidència del Consell de Barri. Us recordo una mica el reglament vigent del funcionament del Consell de Barri pel que fa a l'elecció de la vicepresidència. El Consell de Barri està format en veu i vot pels següents membres. El president del Consell de Barri, que és un càrrec exercit pel regidor del districte. El regidor del districte nomenarà també una vicepresidència que requerirà una majoria de 2/3 del membre del Consell definits de la manera següent. Aquesta candidatura recaurà en un ciutadà o ciutadana de consens amb trajectòria reconeguda vinculada a la vida social associativa del barri. Els membres que tenen veu i vot per fer aquesta elecció doncs són un conseller de cada grup municipal, un, els membres de les entitats i associacions de veïns, veïnes, que constin inscrites al fitxer general d'entitats ciutadanes de l'Ajuntament de Barcelona. I aquest seria el context en què ens trobem amb l'elecció de la vicepresidència del Consell de Barri de Sarrià. Llavors, us anunciem ara les dues persones que s'han presentat com a candidates a ocupar la vicepresidència del Consell de Barri, i en aquest sentit els deixaríem doncs, de 3 a 5 minuts perquè facin la seva presentació conforme doncs, volen ocupar el càrrec i creuen que poden ser doncs, dignes d'ocupar-lo. En primer lloc, el Luis Martínez, que està allà present, i també la Eva Ceano, la presidenta de l'Associació de Veïns de Sarrià. Qui vol primer? El Luis? Hauries de venir aquí per explicar una mica el... Parlo des d'aquí? Sí. Hola. Parlaré en castellà, que a més sembla una miqueta més fàcil. Tinc preparat una presentació. Bueno, soy Luis Martínez, soy comerciante y residente en Sarriá hace más de 40 años, al igual que mi familia. Me presento al cargo por creerme conocedor del barrio, tanto sus virtudes como su problemática. Y bueno, también me gustaría poder participar junto con este ayuntamiento en los nuevos planes para la mejora del barrio y poder transmitir el sentir de los vecinos y comerciantes del barrio, así como instituciones y asociaciones de Sarrià. No se oye, vale. Bueno, como decía, que me gustaría participar junto con este ayuntamiento en los nuevos planes para la mejora del barrio y poder transmitir el sentir de los vecinos y comerciantes del barrio, así como instituciones y asociaciones de Sarrià. Tenemos vigentes dos grandes proyectos en Sarrià, como es la calle peatonal que continuará y la nueva biblioteca, que aunque no creo que nunca sea tan bonita como la que había en su momento, la que teníamos en la plaza, pero estamos muy contentos y será un gran logro para todo el barrio.
Me comprometo a dar voz a todas las partes y hacer un seguimiento para resolver aquellas cuestiones que puedan surgir. También animo a todos los presentes a sacar el máximo provecho de nuestros dirigentes en favor de mejorar el barrio de Sarrià San Gervasi y activar la participación para que seamos los ciudadanos los que demos las directrices a este ayuntamiento y las futuras propuestas. Nada más, gracias. Bona tarda, em dic Eva Ceano, represento la Junta de l'Associació de Veïns de Sarrià. Nosaltres interpretem la vicepresidència com a associativa. En el passat va estar Dones Fem, després va estar l'Associació de Comerciants i creiem que potser és el moment que l'Associació de Veïns prengui la iniciativa de portar la vicepresidència. L'Associació de Veïns de Sarrià és de les més antigues de Barcelona i estem portant a terme molts projectes dins del barri, dins de les nostres vocalies. Creiem que com a membres de la comissió de seguiment li podem donar un canvi, fer el Consell de Barri més participatiu i portar a terme tots aquells projectes dins del barri que estan més o menys amagats i donar-los un impuls, doncs, com ha comentat el meu company de candidatura, el tema de la biblioteca, el tema de residus, estem portant molts projectes. Jo també volia felicitar perquè sembla que és la primera vegada que es fa hi ha més d'una candidatura, per tant significa que el barri està viu i que hi ha molta gent que vol participar. Moltes gràcies. Val. Si no estic mal informat, ja hauria aquí sis entitats inscrites en el registre d'entitats ciutadanes de l'Ajuntament, els membres de les quals poden votar en aquesta elecció. D'acord? Llavors, les repassem, Andreu, si de cas? Sí, jo no m'he descomptat de ningú. Crec que hi ha presents l'Associació de Veïns de Sarrià, l'Associació de Veïns de Pedralbes, el Centre Excursionista Els Blaus, la delegació del COAC de Sarrià-Sant Gervasi, l'Associació de Gent Gran de Sarrià, del Casal Can Fàbregas, perdó, el Centre Parroquial i la Comissió de Festes. Sí, faltaria la taula d'entitats de Sarrià. Doncs la taula d'entitats també. Molt bé, doncs recordem, amb una majoria de 2/3 del membre del Consell definit segons aquests termes. Per tant, procedim, fem la primera candidatura. Sí. Un conseller de cada grup. Sí. Sí. Una persona per entitat. No, els membres de les entitats. Sí. Sí, ja ho he dit. Sí? Sí, membres de les entitats i un conseller de cada grup, d'acord? No, els membres. Sí. Els membres. Bé, és interpretació de la normativa, a vegades errònia, a vegades correcta. Un membre de cada entitat, de les descrites per l'Andreu, i un conseller de cada grup, d'acord? Primera candidatura, llavors quants vots en total tindríem, Andreu? Ho podríem comptabilitzar per saber els 2/3? 6, i quants consellers de grups diferents hi ha? Un del Partit Popular, Ciutadans. Ciutadans, Convergència. Ja. 8 vots, per tant 2/3, sí. Perdona. Jo crec que primer s'hauria de veure de tots aquests quants n'hi ha aquí. Són tots. Sí? És el que estem comptabilitzant, el total de vots per poder determinar els 2/3. Llavors tu també tens vot. Ah, sí? Ah, jo també. No? Clar, jo també tinc vot. Molt bé, som 11 vots en total. Per tant, 6 de les entitats, 3 dels 3 grups que estan representats aquí, no? No. I nosaltres dos? Sí. Molt bé, perfecte. Sí. Doncs
per la candidatura primera... Però, perdona, es diu que n'hi ha tres. Abans heu dit que hi eren dos. Els partits quan hi ha? Sis entitats, si no entens malament. Tres representants de cada grup, no? Són vuit? Ah, vuit entitats, tres grups i Barcelona en Comú i PSC, no? Entenc, sí? O no? O un, o és igual, a mi tant me fa, eh? No tinc cap ganes. Vull dir, com us podeu imaginar, el tema votacions em vaig fins aquí. Vull dir que, d'acord? Sí, perfecte. Molt bé. Molt bé. Són? 12. 12 vots, perfecte. Doncs per la primera candidatura, no recordo el nom. Lluís. De Lluís. La candidatura del Lluís, qui dona suport a la candidatura del Lluís? Cap vot pel Lluís? Jordi Martí, no me la liïs, que estem en un consell de barri, eh? Molt bé, sí. En sèrio? Ostres, doncs ara... Doncs les urnes estan totes confiscades. Vull dir que no podem... No en tenim. No. Ah, una bossa. Molt bé. Doncs ara ho muntem, no patiu. Això, molt bé. Passa això. Amb un paperet... Quan tingueu el vot, podeu venir a dipositar-lo? Abstenció, com haguem fet això i tothom s'abstingui, bueno, sí. Si us plau, gràcies. Eva Ceano. Ah, ostres. Haurem de tornar a començar, doncs. En blanc. Lluís, abstenció, Eva, el Lluís, abstenció, Eva, Eva i Eva. Bueno, ara que el Jordi ens digui com continuem, perquè segur que ens equivoquem, són dos terços, com ho fem? En total són 1, 2, 3, 4, 5, 6 de... 6 de 12. 6 de 12, per tant, no tenim els dos terços. Podem deliberar, a veure com procedim. El Lluís en té dos i la resta són abstencions o vots en blanc. És majoria qualificada, no? Majoria. Tu que en saps de dret, com va la cosa? Els vots en blanc no compten. Si es reparteixen, llavors ja són 7.
Sí, però amb 7 no fas... I les abstencions es consideren vots nuls perquè les abstencions és abstenir-se i no fer vots, això legalment. Molt bé. Refereixo, llavors, s'ha de... legalment les abstencions no s'introdueixen a la capsa. Llavors, o els considerem vots nuls o en blanc. Llavors, no sé si voleu repetir i no posar els vots o posar-los en blanc. Són en blanc, els fem en blanc. Vale. Doncs llavors fem així, així. Per tant, amb 8 de 12 sí que, sí que fem dos terços. Pots proclamar la guanyadora? Ah, fes-ho tu. Bueno, doncs, per tant, queda nomenada vicepresidenta la Eva Ceano. Entenc, no? Molt bé. Ja, però, molt bé. A partir d'ara, qualsevol consulta sobre el referèndum, ja sabeu que aquí ho tenim tot claríssim. Jo volia donar les gràcies a la persona i dir-li, sisplau, que vingui l'associació a col·laborar amb nosaltres i que treballarem junts. I moltes gràcies. Molt bé, doncs ja hem superat aquest tràmit intens i interessant. I ara entraríem al que és el punt important de l'ordre del dia, que és el projecte de residus, el projecte porta a porta de recollida selectiva de residus de Sarrià, que bueno, s'està començant a treballar. I bé, a mi el que m'agradaria, si us sembla bé, és faria una petita introducció jo, des del context legal internacional i el que ens porta d'encaminar-nos cap a nous costums diaris, perquè suposarà un canvi, suposarà una nova manera de fer en la vida aquest nou projecte i també els requeriments, no?, que ens obliguen tot aquest context legislatiu, dic europeu i també català, doncs tenint en compte i també la situació del panorama de recollida de residus que ens trobem a la ciutat de Barcelona, m'agradaria fer aquest repàs de context on ens trobem per tal que s'entengui el que es planteja tirar endavant a partir d'ara. A Barcelona, doncs, des del 2001, que hi ha una sèrie de dades doncs, bastant llarga pel que fa a la recollida de residus, doncs, el 2001 fins al 2007 van anar augmentant el tema de generació de residus. Va arribar la crisi i a partir del 2007-2008 fins al 2013 doncs, va anar baixant la generació dels ciutadans de Barcelona de residus fins als 1,24 quilos habitant i dia de generació de brossa. Des del 2013, amb la recuperació econòmica, doncs estem en una tendència lleugera a l'augment de generació de residus. Això va paral·lel al fet que la recollida selectiva de brossa, de papers, vidre i quin és l'altre? En plàstics, doncs reciclables, va tenir una tendència a l'alça fins al 2010, però va arribar aquell any, va començar la baixa i des del 2013 que està estancada.
Passa el mateix amb la recollida de brossa orgànica. Aquest és un element important a tenir en compte. L'altre element és, com he dit, el context europeu. Tenim una directiva marc de residus 2008 que el que promou és la prevenció de generació de residus com la màxima prioritat en les polítiques de residus, seguida de la reutilització i la preparació per la reutilització alhora que s'inclou l'acció dins del marc legislatiu i de planificació. Fruit d'aquesta directiva es va generar a Europa un moviment europeu que es diu Residu Zero, que integra doncs, administracions locals, regionals, empreses, universitats, organitzacions sense ànim de lucre, que el que pretén és transformar la relació de la societat amb els recursos per avançar cap a la mínima generació de residus. I amb aquest escenari, l'any 2011, va sorgir l'estratègia catalana de Residu Zero, que és impulsada per representants de diferents sectors de la societat catalana en la línia, com he dit, europea. En aquesta estratègia catalana doncs, hi ha associacions municipalistes, l'Associació Catalana de Municipis per la Recollida Porta a Porta, els municipis Residu Mínim, l'Agència de Residus de Catalunya, representants del sector econòmic i empresarial, les universitats públiques, centres de recerca. És a dir, que l'estratègia catalana de Residu Zero és una iniciativa ciutadana que promou el canvi de model en els sistemes de producció i consum del nostre país amb l'objectiu de tancar els cicles dels materials. És a dir, que els materials, un cop arriben al final de la seva vida útil, puguin retornar o bé com a elements d'aliment del que és la terra o bé que puguin recircular amb el reús, no? I la producció de nous materials fruit d'aquests materials que ja no s'utilitzen. L'estratègia catalana de Residu Zero té, com he dit, el tema de l'economia circular, evitar al màxim que es dipositin els residus en abocadors o incineradores de residus, que són els elements importants pel que fa a la contaminació atmosfèrica, promoure l'ecodisseny i la política integrada del producte, eliminar només aquells productes pels quals no hi hagi tecnologia sostenible viable per integrar-los novament al medi o transformar-los i tenint tot això, o sigui, sumant tot això, eliminar les emissions de CO2 derivades de la gestió de residus. Què més va passar després? A l'any 2012 es va constituir la xarxa de municipis de l'estratègia catalana de Residu Zero, on hi ha una cinquantena de poblacions. Els objectius d'aquesta xarxa doncs, són que a l'any 2020 la producció de residus per persona i dia sigui inferior als 1,20 quilos. Ara estem als 1,28. Invertir la situació actual de manera que l'any 2020, com a mínim, el 70% dels residus generats siguin recuperats i com a màxim que el 30% siguin destinats a tractament finalista. Tractament finalista vol dir el tema de les incineradores i els abocadors, és a dir, que no tenen més recorregut. Tancar el cicle de materials perquè tot el residu pugui ser transformat, impulsar el canvi de marc legal vigent a Catalunya per tal de facilitar aquests objectius. Bé, la xarxa doncs, té unes altres línies estratègiques que complementen aquests objectius que van en la línia d'aprovar plans de prevenció de residus locals, comarcals que concretin com s'aplica l'estratègia a escala territorial, implementar mesures de protecció de residus de compra verda a nivell local, involucrar la societat civil i l'economia social en la prevenció i promoció del Residu Zero. Per tant, aquest seria un àmbit en el qual ens trobem ara. I bé, Barcelona comparteix tots aquests posicionaments i, per tant, és on estem
actualment dins de la política actual del govern de la ciutat, però ja ve aquesta política d'intentar sensibilitzar, trobar mètodes millors de recollida selectiva, prevenir la generació de recursos, això ja, i de residus, això ja fa temps que s'està aplicant, i a més tenim el grup de treball de Barcelona Més Sostenible i el Compromís pel Clima, que tot plegat doncs, una mica el que pretén és avançar cap a aquesta línia, però també moltes altres línies per fer front als greus problemes de contaminació i bueno, de canvi climàtic. Dit tot això, a Sarrià ens trobem amb el fet que tenim un barri on hi ha que en tres moments del dia, al matí, al migdia i a la tarda, tenim unes bosses de plàstic enmig del carrer. Això el que fa és que els serveis de neteja hagin de passar tres cops al dia per recollir les bosses i, per tant, tenim excés de soroll i dolors. I això fa un servei ineficient, per tant el que es planteja és millorar la recollida selectiva, fomentar la reutilització, la prevenció de generació i també millorar la neteja dels carrers amb la corresponsabilitat. És a dir, amb el projecte que es presentarà el que es vol apel·lar és la responsabilitat de tots nosaltres per tal que els carrers doncs, siguin més nets i més agradables de transitar-hi. A més, el casc antic de Sarrià té una trama urbana que pels estudis que s'han fet doncs, sembla l'adequada per poder avançar cap a la implementació efectiva i viable d'aquest projecte. I bé, no m'allargo més. En aquest context, en què ja fa temps que ens trobem aquí al barri, l'Associació de Veïns doncs, sempre ha estat inquieta amb aquest tema i va tenir la iniciativa doncs, de voler posar fil a l'agulla pel que fa a la sensibilització i millora de residus aquí al barri. I bé, ara ens explicaran una mica el context i la història d'on va sorgir tot plegat i el treball que hem estat fent aquests mesos. Leo Bejarano, que és de la vocalia de Medi Ambient. Bueno, és que ja us he introduït una mica tu. Nosaltres, quan vam entrar a la nova junta de l'Associació de Veïns ara fa un parell d'anys, des de la vocalia de Medi Ambient, de seguida vam detectar que el tema de la recollida i el model de gestió dels residus al Sarrià Vell era una mica deficient. Tots tenim no, la imatge d'aquestes bosses a dintre les papereres, en els escocells dels arbres, a qualsevol hora del dia, en qualsevol racó, veïns que posen la bossa a la porta del veí del cantó perquè li fa vergonya que la vegin a casa seu. I llavors, vinculat a això, doncs vam engegar un projecte, una línia de treball que en dèiem Estratègia Sarrianenca de Residu Zero, i a partir d'aquí va sortir una campanya que dèiem Fem més net Sarrià, Fem Sarrià més net, on vam fer diferents actuacions de sensibilització a la ciutadania. La Festa Major de l'any passat va ser una de les més vistoses. Vam agafar 20 bosses de residus a l'atzar i les vam obrir aquí a la plaça Sarrià i les vam classificar, i el que vam arribar a detectar és que el 94% de la matèria que els veïns i veïnes de Sarrià Vell posaven en les seves bosses era material que no era un residu, que en realitat era un recurs. Eren materials que es podien reaprofitar, que es podien donar una segona vida i que no tenien per què anar ni a les incineradores, ni als abocadors, ni es podien reaprofitar. Llavors, a partir d'aquí, ens vam posar en contacte amb una entitat, una organització que es diu la CEPA, que és el Centre d'Estudis i Projectes Alternatius, que té llarguíssima experiència, més de 25 anys en matèria de residus, i els vam dir si ens voldrien acompanyar en això, perquè nosaltres, com a associació de veïns, tampoc teníem els coneixements tècnics necessaris per plantejar què es podia fer aquí en el Sarrià Vell. Vam començar a caminar junts, ells van començar a fer una diagnosi a nivell de barri de quina tipologia de cases, quina tipologia de residus, van fer un treball superbo, amb la feliç coincidència que des de Barcelona pel Clima, que són 10 projectes que la ciutat vol impulsar en matèria per lluitar contra el canvi climàtic, n'hi havia un de residus, i la CEPA estava en aquest projecte i ens va dir, escolteu, des de Barcelona pel Clima estan buscant un barri per implementar un porta-a-porta, i per la modalitat de Sarrià Vell aquest porta-a-porta seria viable. Què us semblaria si us assumeu en el grup? Vam començar a les reunions a Barcelona pel Clima, i allà ens vam trobar una sèrie d'actors més aviat del sector del medi ambient, però també s'hi van incorporar doncs, l'empresa que fa la recollida de residus aquí en el nostre tram, es van incorporar tècnics de l'Ajuntament i entre tots vam definir una mica com podia ser aquest model de recollida de Sarrià, que seria porta a porta, que ara ja es fa porta a porta, tot barrejat, sinó recollida selectiva, per fraccions cada dia.
A partir d'aquí nosaltres ja vam acabar la nostra feina, això va entrar en una negociació política amb l'Ajuntament i bueno, avui suposo que presentaran tots els resultats de com va. Val a dir que nosaltres teníem, això que ha apuntat el conseller, teníem molt present d'això de l'estancament que tenim a Barcelona i en general a tot el Principat de Catalunya sobre el tema del topall, del 38%, i plantejàvem un model que anava més enllà, eliminàvem el rebuig. O sigui, aquella bossa gris on tu pots tirar allò que no saps on posar, nosaltres volíem que s'eliminés. Això al final no va ser assumible perquè s'havia de fer a nivell de tota la ciutat, això és el que des de l'Ajuntament es va dir, i vam aconseguir que sí que la bossa del groc, que ara només són envasos, allò de l'envàs on vas, no en recordeu? Pues que s'hi puguin posar altres coses, no només envasos, sinó que aquella bossa creixi, es puguin reaprofitar més materials, no només els envasos, i que la bossa grisa tendeixi a ser molt petita i fins i tot d'aquí un parell d'anys desaparèixer. Altres condicions que vam posar, perdó, si m'adelanto amb tot el que vindrà després, perquè així ja ho mato tot, és que això fos un projecte molt participat i per això vam proposar la creació d'un Consell de Residus, vale, on els veïns i veïnes que estiguin motivats pel tema o que els interessa o que estiguin preocupats puguin participar i sigui un òrgan de, més que de participació, també de presa de decisions. I l'altre és que tinguéssim un punt verd fix al barri. Per què? Perquè el més proper ara el tenim a Pedralbes i molts veïns, simplement per la distància a la qual es troba, doncs no es desplacen fins allà. I bueno, avui és el primer dia que es presenta públicament, amb alguns de vosaltres ja us ho hem anat explicant i hem anat fent així una mica de boca a orella, però avui és com si diguéssim el dia que es presenta i amb això estem. Molt bé, doncs ara faríem l'exposició tècnica del projecte, que ens la faria el Martí. Hola, bona tarda. Això funciona, sí. A veure, jo explicaré ja una vegada feta la introducció, perfecta feta la introducció, només explico ja els detalls del model final que s'ha decidit conjuntament amb l'associació de veïns i amb tota la gent que ha participat d'això fins ara. Ara ja passaríem, diguéssim, a la part més pràctica, que és explicar el model, que ja veureu que és una cosa molt senzilleta, no té cap misteri, d'acord? Vale. Això com es passa? Així és? Vale. La introducció ja està feta respecte al residu zero. Això és un projecte que penjaria de la branca de residu zero i bàsicament l'objectiu principal que persegueix el... No sé si es pot fer més gros. Jo crec que no, eh? Però vaja, la idea és, l'explico un moment. La branca d'aquest projecte principalment englobaria en el que és l'augment de la recollida selectiva, que és un dels objectius que té, entre altres, tota la filosofia del residu zero. D'acord? Llavors aquí el que nosaltres farem a la porta a porta fa més referència a la recollida selectiva i a com podem millorar la fracció de la recollida selectiva. Hi ha altres objectius com la prevenció de residus que estan marcats en allà, però aquest concretament fa referència en aquest cas concret. Llavors, la definició del porta a porta és una definició de manual que és bastant senzilla, és la que s'ha d'alguna forma acceptat dins el món del porta a porta de la recollida. I bàsicament les dues característiques principals d'aquest sistema de recollida és que és un sistema de recollida que el residu es recull en el punt d'origen, és a dir, a sota les vivendes de cada una de les vivendes, i després que es recull de forma segregada, és a dir, que es recull en diferents fraccions en diferents dies de la setmana respecte a un calendari. Aquí ja deduïm clarament respecte a la diferenciació que en ningú moment ja parlem de contenidors, per tant se sobreentén que en el lloc on hi ha una recollida porta a porta els contenidors desapareixen. En el cas de Sarrià, en aquest cas ja no n'hi ha, no en queden poquets, però en altres llocs que s'ha aplicat aquesta filosofia, la primera actuació era la ràpida que hi ha, és la desaparició de contenidors, que això ja representa d'entrada un avantatge bastant bon en general i bastant acceptada. Com es tradueix tot això? Bueno, la filosofia del recollir de porta a porta, us presentem dos gràfics molt senzillets, on bàsicament hi ha les proporcions de les diferents fraccions principals dels residus, que és la fracció resta i la fracció orgànica. L'orgànica bàsicament són les restes de menjar i petites restes de jardineria, i la resta és tot allò que no sabem com classificar-ho. En el model clàssic que tenim d'aplicació de residus a les ciutats en general, que és el model d'àrea d'aportació en contenidor, veureu que els percentatges de recollida de resta oscil·len entre els 70 i 68, depèn de la ciutat i depèn de la, però en general aquests índexs són bastant generals. La fracció és un 70% al resta i un 30% a l'orgànica. En el model que nosaltres intervenim i apliquem un sistema porta a porta, aquestes dues fraccions s'intercanvien les proporcions.
És a dir, passem a recollir un 70% d'orgànica i ens queda una fracció de resta que podia oscil·lar entre el 27%, el 30%, etc. Aquest és el gran canvi, aquest és el gran canvi del model, que augmentem la recollida selectiva a base de recollir i recuperar la fracció orgànica, que és la que ens preocupa principalment i és la que atacarem en aquest model. Si hi ha alguna pregunta, feu-la, perquè jo puc estar parlant i tal. Tot això s'engloba, com ja ha explicat molt bé el Joan Manel, referent a una estratègia global a nivell de normatives, alguna de les quals, bueno, ja sabeu que el 2030 hi ha previsió de marcar aquests objectius de selectiva, que està entorn del 70-30, que és el que ja busca el porta a porta. Per tant, el que intentem és nosaltres, amb aquest model, intentar ajustar-nos a les normatives que vindran, alguna de les quals ja han vingut i altres que vindran en un futur, sobretot a nivell europeu, perquè estan apretant molt amb aquest tema. Per tant, és una manera de modernitzar-se a intentar buscar solucions per aplicar les normatives. Aquí aquest gràfic, bueno, ara podríem estar parlant, també situem una miqueta tot l'assumpte de residus en diferents normatives, l'europea, la catalana i en diferents dades. L'europea hi ha un horitzó 2020, després hi ha un horitzó 2030. Fixeu-vos-hi bàsicament en una cosa, que estem al 39% a mitjana de Catalunya i segons la normativa hauríem d'arribar al 50% al 2020. Per tant, en aquests moments estem una miqueta lluny, però bueno, tot és treballar en aquesta línia per intentar aconseguir-nos al màxim en aquests objectius. Bàsicament, avantatges que pot tenir aquest sistema. Home, aquí en tenim diversos. No? Havíem dit que de retirada de contenidors és un, l'altra cosa millorava molt el tema de l'espai públic, perquè lògicament els residus tenen presència al carrer però només durant un temps determinat durant el dia, es recullen per la nit. Lògicament no hi ha descàrrega de vehicle perquè no hi ha contenidors i per tant disminuïm el soroll, millorem amb el que és el tema de l'espai públic perquè recuperem zones que abans estaven ocupades per contenidors, les recuperem potser per altres funcions que poden ser més útils i més agradables, la veritat, i tot això té una sèrie d'avantatges. Llavors, nosaltres aquí hem llistat una mica les avantatges, les que ens semblaven més interessants. Al final tot això és el de sempre, el model pot estar molt bé, pot ser un model molt intel·ligent i li pot agradar molt a la gent, però el fonamental és la col·laboració dels ciutadans. I aquí és el que fa, això és el que farà en un futur que el model sigui bo o dolent, perquè al final de models n'hi ha molts, però el que fa bo un model no és el model en si, sinó és que la gent participi. I aquesta és la qüestió important de tot això. Seguint explicant una miqueta ja més en detall el projecte, hem definit un àmbit d'aplicació, està limitat per aquests carrers que veieu aquí, bueno, estan marcats en allà, que això més en detall quan fem la campanya ho sabreu. Bàsicament hi ha una previsió també de número d'habitants i de domicilis afectats, que són unes previsions aproximades, i una miqueta és l'àmbit territorial que ocupa això del porta a porta. Més endavant, calendaris de recollida. El que hem dit, com dic, quan abans al principi de la introducció, hem parlat de que es recollia de forma segregada, és a dir, que cada un dels residus es recullen cada fracció determinats en uns determinats dies de la setmana. Cada ajuntament planteja diferents calendaris i cada un aposta per una opció la que li sembla més útil i tal. En general, normalment veureu que els calendaris tenen diverses coses en comú. Primer de tot, que la recollida de matèria orgànica normalment solen ser 3 i 4 dies, que és el color marró. El paper normalment és un dia a la setmana, que és el blau, i després la fracció en vasos, que nosaltres l'hem reconvertit a reciclables, normalment poden ser entre 2 i 3 dies a la setmana. Per tant, el número de dies de recollida de cada una de les fraccions és bastant similar a totes les recollides del porta a porta que hi ha. I cada ajuntament decideix quina és l'opció més interessant per ell i llavors aplica el seu model. Després, evidentment, com totes les coses, això és un model teòric, a la pràctica es podrà corregir, es podrà ajustar en funció de les demandes i de les decisions que es preguin al llarg del temps que dura la seva aplicació, la seva implantació. Una observació que cal tenir en compte és el vidre. El vidre es mantindrà en àrea d'aportació, és contenidor, és a dir, per tant, el vidre no sofreix modificació. De fet, és una fracció que no pertany al model de porta a porta i després assenyala que els sanitaris, bolquers, tot el que és relacionat amb sanitaris, això té una recollida diferenciada de la resta, senzillament perquè la freqüència del rebuig resta en el model de recollida porta a porta normalment és un dia, que és la fracció de color gris. Fet aquesta introducció, més calendaris, veureu que cada un d'aquests calendaris té característiques diferents, això són de diferents ajuntaments, però al final el que nosaltres hem decidit, o que ens sembla que pot ser el millor, és el que hem decidit de deixar 3 dies sense ningú tipus de recollida, per una senzilla raó, perquè llavors nosaltres l'impacte que tenim dels residus sobre el carrer només afectarà en aquells dies que hi hagi recollida. Aquí hi ha 3 dies lliures, que és el dimarts, el dijous i el dissabte, que no hi ha que treure cap residu, d'alguna forma donem descans als veïns.
perquè el que sí que vam veure amb altres models de recollida és que el fet de treure molts residus en diferents dies provocava un cert estrès. Ens ha semblat i creiem que podem descansar 3 dies, i això crec que és una bona manera de... Però, insisteixo, això és un model, no hi ha res tancat. Vull dir, això sobre la marxa ja s'anirà veient si la idea és bona, i jo crec que sí. Seguim. Què fem per compensar aquests 3 dies que no tenim recollida? Pues hem optat per una solució de fer unes àrees d'aportació. Com que en aquest districte en principi no tenim un punt de deixalleria que pugui utilitzar-se com a àrea d'aportació, hem proposat fer un camió de forma que es col·loca en uns llocs estratègics del barri per fer-ho com a àrea d'aportació, que és el color vermell. Jo no sé si vaig bé o vaig massa ràpid, o si algú té un dubte que m'interrompeixi, vaig tirant, no? Els tòtems és un sistema que en alguns ajuntaments l'han aplicat, són sistemes de subjecció pels diferents tipus de cubells que farem servir. En principi aquí la previsió en aquest barri no és posar tòtems, però bueno, tot és estudiable. Si hi ha alguna demanda puntual, doncs possiblement ens haurem de buscar-hi solució. Ho dic perquè això són exemples d'altres ajuntaments que van optar per la instal·lació de tòtems. És un sistema. Més cosa, la presentació dels residus. Cada un dels residus tindrà una presentació específica. Bàsicament, el més important que he dit al principi és la fracció orgànica. La fracció orgànica és el protagonista, i aquest protagonista està composat per 2 tipus de cubells. Un cubell de 20 litres, que és el que farem d'entrega en el carrer, que és el que haurem de deixar a sota la vivenda, i després hi ha un cubell més petitó de 10 litres, que és el que serveix per utilitzar a nivell domiciliari a la cuina. Fixeu-vos en un detall, aquests cubells està refrigerat, és bàsicament per un tema de que s'aireixi la matèria orgànica i perdi l'aigua que té. I després tenim les bosses compostables, que són les clàssiques bosses que s'utilitzen per a la recollida orgànica. Jo, en principi, la fracció més important, anava a dir, exacte. I una altra cosa, després les bosses d'envasos, o les reciclables en aquest cas, i després teníem les bosses de la resta. Cada una d'aquestes 3 fraccions ha d'anar amb aquest tipus de bossa diferent, perquè així nosaltres els podem identificar i llavors les podem recollir i poder-les reciclar. Si anéssim tots amb la mateixa bossa, possiblement ens faríem un liu. Llavors, per això demanem que siguin bosses diferents. Translúcida té un sentit molt fàcil, vol dir que és translúcid, vol dir que és una mica transparent, bàsicament per veure si el reciclatge es fa correctament o no. És un tema de control visual. Més coses, com que... La idea una miqueta era que no suposés cap cost pel veí el fet de tot aquest model d'implantació. L'Ajuntament ha ofert entregar les bosses durant tot un any, i aquestes bosses es faran entrega amb tres entregues, els primers 3 mesos, 3 mesos més i els últims 6 mesos. Això d'alguna forma significa que... Perdoneu, que no sé per què... Ara, pots posar-me? És que no sé per què... Significa que farem totes aquestes entregues de bosses i en principi no hi ha cap sobrecost, diguéssim, no hi ha cap sobrecost pel veí, regalarem les bosses perquè es pugui fer tot el reciclatge. Vale? A veure, segueixo. Vale. Els cubells ja ho hem comentat una miqueta, en algun cas aquests cubells van identificats, el cubell d'orgànic, amb un xip, perquè a nosaltres ens interessa saber si fem la recollida, no la fem, en quina freqüència la fem, i per obtenir informació, perquè al final de tot això no haurem de treure unes conclusions i haurem de dir si el model funciona, no funciona i en quin percentatge funciona. Llavors l'única manera de saber això era d'alguna forma xipejar els cubells per poder saber, no? Tot això, darrere tot aquest sistema de cubells, hi ha un sistema informàtic al suport. Des del moment de fer la recollida es fa un control i es comprova que s'ha fet la recollida d'aquell cubell, que és un cubell personalitzat de cada un de cada veí, de cada vivenda. A part d'això, hi ha una altra problemàtica que ja es va resoldre, que és el tema de les comunitats de veïns, que per situacions dels comunitaris que puguin tenir espai, oferim la possibilitat de posar uns cubells interiors, que de fet aquí ja hi ha algunes comunitats que ja en tenen. Tot això són variacions sobre el mateix model i sobre la mateixa filosofia. Aquests són els cubells comunitaris que en diem, amb les 3 fraccions, reciclables, orgànica i rebuig. I al final, part del model que actualment ja tenim implantat aquí, que és la recollida de mobles, la recollida comercial i els propis serveis de neteja que tenim, això en principi no sofreix variació. Els mobles els seguirem baixant el dimarts, em sembla que aquí, no sé quin dia, un cop a la setmana, dimarts, no?
La recollida comercial es mantindrà amb el model que estava, vull dir que per tant el que ja tenim muntat no seguirà funcionant igual. Possiblement hi haurà algunes modificacions, les papereres, s'ha proposat modificar les papereres amb tapa i possiblement hi haurà que, haurà que de reduir algun servei molt puntual, però bueno, tot això seran coses que sobre la pràctica ho anirem veient. Vale? La paperera en qüestió que s'ha proposat per substituir l'actual, amb tapa, és una paperera homologada, és la que hem trobat, no, i és la que es, en principi s'ha decidit que d'allò és. Aquí, bàsicament, els recursos que s'utilitzen, bàsicament és informació tècnica, recursos materials i humans, bé, és una, cosa, una informació més. I després hi ha una cosa important, que és clar, aquelles bosses o aquell que no surten en el dia que tocaria la fracció dins el calendari, nosaltres no les recollirem en principi, les deixarem al carrer i les identificarem com a bossa incorrecta. Ho dic perquè això seria una mica la diferència del que tenim ara, que ara ho recollim a tota hora i tot dia tot el que hi ha i això haurem de deixar-ho una miqueta per després poder passar i controlar quin nivell de compliment tenim del model. L'anterior, enrere, que és l'altre botó? Ah, val, perfecte, gràcies. Aquests són els recursos humans i materials. Aquests són els vehicles que es posaran en aquestes places, eh? No, el de dalt és el vehicle recol·lector que utilitzem per la recollida porta a porta, que sí. Ha de permetre. Llavors, el mig en vermell són els punts d'emergència que posarem en diferents places en els dies que no tenim la recollida. I el vehicle és el de baix? El vehicle de baix, el vehicle és el, perdona, sí, el vehicle de baix és el vehicle d'emergència, que en diem que és un vehicle normal i corrent, eh? No té, bueno, té unes divisions, és semblant a la deixeria mòbil que utilitzem. Mm-hmm. És que no que m'agradaria en el sentit pràctic, no entès o no entès bé. O sigui, el senyor que té les aixalles el deixa baix al carrer, mm-hmm. Bossa, com que ho deixa? Bueno, és el que deia, cada una de les fraccions s'ha de deixar sempre tota a la porteria de baix. Normalment es deixa al vespre, llavors nosaltres ho recollim per la nit i el dia següent es recupera justament a la porteria d'abans i sota. Al carrer, clar, perquè nosaltres ho podem recollir. Llavors això és el que hem de deixar baix, hem de deixar el bujol de color marró, que és per l'orgànica, i el dia que toca la fracció, la bossa amb els reciclables, que és la bossa de color groc. I si toca rebuig, la bossa de color negre, a fora. Cada veí ha de baixar la bessura. Bueno, clar, el dia que toqui sí, però si es compleix bé el model el dia que recull, si a la gent baixa a les 10 els residus... Que se sàpiga, és a dir, que no queda una bossa d'una hora determinada, els que és un carrer, perquè en un carrer que passen els gossos, i segons que hi hagi, poden menjar, segons passen gossos, i ara recullin massa les coses. Ah. El gran tema de tenir els contenidors, els puntes del carrer, en contornada, en fi... Mm. I que la gent porti la bossa i la tira contenidor seria més civilitzat, crec jo, per evitar que hi hagi gent que deixi la bossa. De tota manera, després passin gossos o que sigui. A veure, nosaltres la recollida nosaltres la fem a partir de les 10 i mitja a 11. La bossa, en principi, per normativa, s'ha de baixar de 8 a 10. El marge de temps que la bossa estarà al carrer, si la gent compleix, que serà una horeta així, amb això... No... La bossa flotant i amb pisos que es lloguen, que les 5 o 8 o 9 o 10 o... Hi ha una sura en tothom. Més o menys. És que el model el que pretén és resoldre també una mica això, aquest desordre generalitzat que hi ha. I per això, si la gent respecta l'horari de deixada de la bossa, aquest problema en principi es minimitza. No, si en teoria està bé, ara com que la pràctica, jo a mi el que em foco és que puguin haver bosses que siguin posades a deshora i que els gossos o el que sigui els arrebentin i llavors hi haurà porqueria a manta. Mm. Al canvi, un sistema que permetís que la recollida fos a les puntes dintre de contenidors, és molt més fàcil evitar que no hi hagi porqueries o carrers. O sigui, això és el que em fa por d'aquest porta a porta. Jo he vingut per escoltar i saber pràcticament en què consistia aquesta cosa. I bueno, això, ara també hi ha bosses abandonades i tampoc, jo no veig tampoc que els gossos... Bueno, jo no vinc al barri, tampoc puc... Jo és tampoc... que al carrer meu la feina és que la gent reculli perquè és anant cap al Pipicant que hi ha allà a prop de la Guàrdia Urbana, sí. I li asseguro que el carrer a vegades he tingut de posar un llet bròtols dient de prohibida o gossos i porqueria. El tema de limpiesa és molt preocupant i la higiene. A veure,
des del principi això és un model, és a dir, és el que comentàvem. Després això evidentment apareixeran problemes, llavors a cada un d'aquests s'hauria de donar una solució. Vull dir, això és un model teòric i partim d'això. Aquí el que passa és que nosaltres a Barcelona amb el tema de recollida porta a porta no tenim experiència, això és el primer experiment que fem. Llavors, clar, és cert que poden aparèixer coses d'aquestes i hi haurà que donar solució d'alguna manera o una altra. Vull dir que el tema de la neteja, aquí es baldeja, aquí tenim tres serveis de neteja de baldeig per la nit, tres cops a la setmana, que està molt bé, és un bon servei de neteja, per tant, en principi, això hauria de poder cobrir aquests possibles problemes puntuals, em sembla. Però l'experiència, vostès sabien que no és una cosa que quedi posada i passa temps. Jo repeteixo, això és un model, a la pràctica veurem tot això i si tot això li tindrem que donar tot solució. Perquè és un model que ha funcionat, a molts pobles el tenen aplicat i el percentatge de satisfacció en estudis que s'han fet ronda cap al 75%, 80%, vull dir que la gent en general està contenta d'aquests models, els jocs on s'ha aplicat. Per tant, no veig per qui ha de ser diferent. És a dir, sempre hi ha gent que no està contenta, però els percentatges de satisfacció en aquests models de porta a porta són, per lo que jo he llegit a internet i coses que he anat trobant, en general la gent està contenta. Aquest és el resum general i es pot comprovar fàcilment. Està plegat d'estudis i d'estadístiques i d'enquestes. Per tant, no veig aquí perquè no ha de ser el mateix. Ho veurem. Jo sé que als contenidors hi ha gent que els obre i obre les bosses per treure el que sigui. No passarà això al carrer quan estàs obrint les bosses? Passarà, pot passar tot. Clar, la gent remena contenidors, clar, pot fer que obrin les bosses. Jo no ho sé, però penso que la gent quan remena contenidors em dona la sensació que no busquen altres coses que no és precisament la brossa, busquen ferralla i busquen, per la sensació que jo veig en el carrer. Jo no sé, jo no vic en aquest barri i no puc dir, però el barri que jo estic jo veig clarament, la gent quan remena els contenidors per buscar ferralla principalment. I les bosses, a vegades pot ser que treguin alguna bossa i tal. Això són problemes, com hem comentat, addicionals que poden, si poden sorgir perfectament. Això està clar. Perdona, sisplau, quins són els carrers límits d'aquesta actuació? És que no ho he vist clarament. Sí, és que estan apuntats allà. Tens però Via Augusta... Podries dir els carrers, sisplau? Sí, Via Augusta, Benedicto Mateu, passatge Sant Illosa, en el plano hi ha un error, eh? Passatge Sant Illosa, després aquella em sembla que és Vives i Tutó, no? Eduardo Conde, Trinquet, Duquesa d'Ordeans, llavors ens anem a Reina Elisenda. Hi ha un error en el plano. És per sobre passatge Sant Illosa. Jo l'he ficat per sota, aquella ja no entra. I sempre és de fora cap a dins. Vale? O sigui, les vivendes que estan de fora cap a dins del carrer, excepte, havíem pensat Duquesa d'Orleans, perquè Duquesa d'Orleans és un carrer de vorera molt estreta, i havíem pensat ampliar l'altra banda. Perquè són cases baixes de la mateixa tipologia. A veure, tot el lloc on s'ha aplicat aquest model de porta a porta, normalment són llocs on hi ha una densitat d'edificació baixa. Principalment, o sigui, no hi ha grans viendes, ho dic perquè en el lloc on s'ha aplicat a molts pobles ho han fet sempre en zones de casc antic, en zones on hi ha edificacions baixes, algunes urbanitzacions, en grans edificacions jo no he vist ninguna experiència en aquest tipus, o sigui, en plan en pisos de 10, 12 pisos, jo no he vist. Però això no vol dir que funcioni, eh? Vull dir, jo he vist el que jo he vist a internet, sé que Europa està més per aquest tema. La sensació, algunes experiències que han fet aposten més fort amb això. Aquí estem doncs, bueno, començant com tot. No? Jo voldria, puc acabar la presentació i sí? I així ja us fem totes les preguntes? Sí, passa una miqueta més. Sí, ja està, ja no hi ha res més, no? Ah, vale. Només una coseta, acabo la presentació i llavors acabem de fer les preguntes. Aquest gràfic és bàsicament visual. El color blau seria Sarrià, quan apliquem això, estaríem, diguéssim, dins de la classificació dels portes a portes que es fa tot Catalunya, estaríem a una quarta posició. És un gràfic bàsicament per situar-se, eh? És el de color blau. És senzillament això. Jo volia... pensava dues coses. Una, que això pot funcionar. A Sarrià és un barri que hi ha bastanta consciència, però també és difícil, perquè la gent també està acostumada a fer el que vol. Això, com que passen tres cops al dia, és difícil. Llavors, per mi és importantíssim la forma que trobéssim de poder-ho explicar molt bé, perquè no és fàcil.
Això sembla molt fàcil, però no ho és. La senyora gran, el senyor, la filla, el nebot... Avui que toca el verd, el vermell, el groc... Com ho explicarem, això? Com ho entendrem? S'hauria de fer una labor molt completa d'explicació. Si hem de tenir una paperera especial, una bossa, una caixa d'escombraries especial, explicar com. Els pisos aquí no són molt grans. Si de cop has de posar en comptes d'una bossa d'escombraries... Ara en teníem tres, normalment, totes les cases. Paper, plàstics, vidre i escombraries, quatre. L'hem de substituir per quatre, com, de quina manera... Jo crec que si això no s'explica molt bé, no funcionarà. O sigui, per mi s'hauria de repensar molt bé la forma... Es pot explicar, s'ha de trobar la forma d'explicar-ho. I a més és sensat i té sentit i estem fent una feina molt correcta. Però... A veure, com totes les coses hi haurà els avantatges i els inconvenients. És qüestió de, si vols veure els avantatges o els inconvenients. Darrere tot això hi ha una campanya, això no s'explica així. Jo faig una introducció general així tècnica del model, però darrere tot això hi ha una campanya que porta el Departament de Comunicació on s'explicarà tot això i hi ha la gent dedicada a fer tot això, que és el que us anaven a explicar ara. Però deixa'm puntualitzar només una coseta i ja us passo el micro. Això és un canvi de model. I d'alguna forma, el fet de que tu deixis els residus a la teva porta té unes certes avantatges. És a dir, no t'has de desplaçar, només has de mirar el dia que toca i baixar-los. El problema dels residus a dins de casa el tens ara i el tens amb l'altre model, perquè amb l'altre model clàssic de contenidors, jo a casa també acumulo plàstics, acumulo de tot. És a dir, el problema de l'ubicació dins de casa, això no ha variat. És la mateixa. El problema, el que varia, és la forma d'entregar els residus. I aquí sí que guanyes en comoditat, perquè l'únic que has de fer és baixar baix. És tan senzill com baixar. Ara, actualment, alguns veïns tens que caminar al contenidor que està a 300-400 metres, el que sigui. Per tant, hi ha unes certes millores que el que s'ha de fer amb totes les coses aquestes és intentar veure la part positiva i veure que hi ha unes avantatges. Jo, personalment, penso que la majoria de coses són avantatges. Evidentment, com totes les coses, tenen dues visions i és molt fàcil. No, és que jo no tinc una visió diferent, Jo no tinc una visió diferent. A mi em sembla bé. Per exemple, la meva comunitat de veïns és una comunitat de 4 pisos d'altura i a la nit hem posat 25 vegades a la porta un cartell que digui per favor no deixin les bosses que deixin porqueria a terra, doncs impossible. Cada matí algú et passa allà i ja l'ataca de la merda a terra. Hòstia, tio, per favor, no? Que el cartell està a la porta i està a l'ascensor. I fa temps i temps i temps, i segueix havent-hi la merda cada matí. O sigui, vull dir que hauríem d'intentar tots plegats, els veïns, nosaltres també, podem col·laborar, També podem col·laborar els propis veïns, Però hauríem de fer un esforç d'explicació i de conscienciació, per dir-ho d'alguna forma. Això és el que volia oferir, Si fa falta, vull dir, suposo que molts estem disposats a fer-ho, vull dir, a conscienciar la gent. Jo, per tema de conscienciació, quasi que us deixo que les companyes, que són les especialistes en això, i és segur que sabran explicar-ho molt millor. D'acord? Hola, bona nit. Soc Lis Francés, estic al Departament de Comunicació d'Ecologia Urbana. Nosaltres hem presentat, us presentem tota l'estratègia de comunicació que portem uns mesos treballant, no? Per nosaltres, l'estratègia de comunicació té una doble vessant. La mirada del barri, que és explicar exactament com funciona el sistema de recollida porta a porta, les avantatges que suposa aquesta recollida feta en el barri, però també no hem d'oblidar una visió de ciutat, perquè és la primera zona de Barcelona on es realitza un porta a porta. I aleshores, com deia el Martí, a nivell de població seria la quarta ciutat de tota Catalunya que es fa aquesta recollida porta a porta. Això també nosaltres, els objectius tàctics estan clars, és informar del sistema de recollida, de sensibilitzar de com fer-ho correctament. Aleshores, el funcionament del sistema, el calendari aquest, és com l'ABC de cada dia. Els haurem d'aprendre, com hem anat al col·le i hem après altres coses, doncs haurem d'aprendre cada dia què és el que hem de treure i aleshores com ho farem, que és el més important. Doncs disposarem d'una oficina d'atenció personalitzada que estarà ubicada aquí, a la seu del districte, amb uns horaris de funcionament per donar suport, informació, tant elements comunicatius com fulletons, cartells i explicació i resoldre dubtes que puguin passar.
Disposarem també d'un equip d'informadors ambientals que de bon començament acompanyaran totes les accions de comunicació i que explicaran a les diferents entitats, veïns, el funcionament i com s'ha de fer la separació correcta dels residus, el recordar quin dia, cada dia, quina fracció s'ha de treure i com funciona el nou model. Aquests informadors tenen una formació, són gent experta en el món mediambiental, parlen idiomes també, vull dir que i se'ls farà també un assessorament i un control sobre la feina que estan fent. Després tenim una imatge gràfica que, com deia també el Martí, la campanya està sota a Barcelona Residu Zero. Aleshores, aquesta és la imatge que nosaltres pensem que parla de totes les fraccions i de com s'ha de fer la separació i quin dia baixar-lo. Estem treballant diferents materials que encara no estan tancats, com és un flyer que explica això, quina zona és la que es farà el porta a porta, un cartell de porteria que també reforçarà aquesta comunicació. Disposarem també d'una guia que explicarà més explícitament i ja dirà cada fracció els beneficis que suposa fer la separació. I després els elements que donarem i que portarà el cubell de la cuina per fer la separació de matèria orgànica, el que s'ha de baixar a la porteria. Com deia el Martí, les papereres estaran tancades i posarem un adhesiu perquè recordar que és una paperera i que s'ha de tirar residus de petites dimensions. També, si n'hi ha bosses que surten fora de l'horari previst, doncs les marcarem amb una etiqueta per recordar que aquell dia no s'havia de treure aquest residu. I després les bosses que repartirem i que els informadors donaran durant els següents mesos, doncs aquesta és la imatge que porten, no? Les orgànics, reciclables, la de rebuig, la de residu sanitari. Farem un magnètic per tenir a la nevera, que és molt pràctic. Pensem que és un element molt fàcil i que tothom el pot tenir allà i mirar quin dia tinc que baixar el residu que toca. Farem una sèrie de vídeos, farem també un apartat a la web municipal per explicar com funciona el porta a porta. Tindrem xarxes socials també. I després farem tota una sèrie de sessions informatives que ara la Gemma ens explica com funcionaran. Molt bé, bona tarda. Jo sóc la Gemma Rama de l'equip de participació d'Ecologia Urbana. La nostra tasca és al voltant de la proposta que l'Associació de Veïns va plantejar juntament amb Barcelona Més Sostenible d'implantar el porta a porta. Volem donar un cop de mà per fer-ne unes sessions informatives per arribar a tot el veïnat possible per poder facilitar l'enteniment de què suposarà el porta a porta, quines millores són de cara al medi ambient i de cara també a la convivència. I de fet aquestes reunions començaran cap a finals d'octubre. Els convidem a tots que puguin fer el boca a boca per explicar-les, perquè puguin participar, perquè de fet aquest espai és un espai de relació per poder conèixer, per poder compartir dubtes, aclariments i sobretot de fer suggeriments i que pugueu sentir-vos partícips d'aquest tot procés, de poder veure'l com una manera positiva i aprendre entre tots. Molt bé. I ja veureu a mesura pel barri farem diferent cartelleria per poder avisar-vos, no? Però que hi arribarà per molts mitjans. Una sèrie de cartellets d'aquesta manera per poder convidar-vos. Moltes gràcies. Sí. Sí. Una comunitat de veïns. Uh-huh. Podria dir, per exemple, convoquem una reunió de veïns un dia a les 8 del vespre. Uh-huh. I algú podria venir a explicar-ho amb molt deteniment. Totalment. La idea, sí totalment la idea... És que ho dic perquè jo soc president de La Meva Escala, però claro. Es pot convocar els veïns i dir, estiguin aquí que els explicarà algú que en sap. De això sí està comptat, això és una cosa possible. Jo li explico, no volia estendre massa perquè, però si de cas... Arran d'aquesta pregunta, la idea és que hi es facin sessions informatives a nivell més específic, per exemple, a l'Associació de Veïns, Casa Cultural Holandai, Casa de Gent Gran, el Centre Parroquial, i de fet fer-ne unes altres que siguin pel veïnat en general i pels comerços. Però sí que és cert que això és la nostra idea, el que creiem que pot funcionar millor, de cara a poder dir una comunitat de veïns, per exemple, que n'hi hagi molta gent gran, i a veure com baixa les bosses i a veure com ho fem, sí que es pot plantejar de fer-ne, d'agrupar diverses que tinguin una,
característica similar i poder veure de quina manera es pot adaptar. No vull dir no s'adaptarà tot el procés, però sí que de fet la mateixa comunitat de veïns que va sorgir a la comissió podia sorgir també idees de col·laboració en el mateix veïnatge per poder posar un cubell comunitari que puguin ficar i després treure'l. Nosaltres estem oberts a poder facilitar tot. Sí. Gran. Llavors els expliquem molt bé. Clar, o si no, patiran molt, pobra gent. Ja el tenim en compte. I després també el problema de les cases que no hi ha ascensor, se'ls ha d'explicar molt bé com es fa. Vull dir, en fi, jo ho deia perquè si tenim aquesta possibilitat de trucar i preguntar, escolti, un dia podríem venir algú explicant-nos a tots els meus veïns? Doncs un tema que es podria posar també amb les coses, no? L'oficina permanent, comentava la meva companya, diguem-ne, tindrà un horari de matí, després anirà a la tarda i és un espai on tu pots anar a fer la teva pregunta, la teva consulta, recollir cubells. A les 12 del migdia no hi haurà veïns, però es pot convocar un dia a les 8 del vespre i dir tots els veïns, miri, avui vindrà una senyora molt amable i els explicarà de veritat com ho han de fer, no? De fet, els canals de comunicació són diversos. L'oficina permanent és un espai que estarà situat en aquest mateix edifici per estar obert en el moment que qualsevol veí o veïna necessiti informació. I si de manera específica hi ha una comunitat que es troba unes característiques especials i que creuen important que puguem anar-hi, ho coordinem. Ho podem fer reunint diverses comunitats plegades o podem... Diguem-ne, la idea és adaptar-nos a les necessitats que té el veïnatge de Sarrià. Gràcies. Previst iniciar aquest tema? Jo contesto? Febrer, no? Bueno, la idea és iniciar en febrer. La campanya d'informació començaria a finals d'octubre i tot aquest mes us poder començar amb tota la informació, poder explicar-ho tot molt bé i de cara a febrer, finals de febrer aproximadament, iniciar ja el porta a porta. Molt bé. Si no hi ha més preguntes, passem a l'últim punt de l'ordre del dia que el presenta l'Eva. Una de les coses que hem aconseguit a l'Associació de Veïns és que els veïns es puguin implicar en el projecte i hem aconseguit fer el Consell de Residus. El Consell de Residus estarà format per les entitats del barri que vulguin participar, pels ciutadans que vulguin, i ciutadanes que vulguin participar, pels partits polítics, per l'empresa que fa el servei, per la gent de Barcelona Més Sostenible i pels tècnics de l'Ajuntament del tema de residus. Avui s'hauria de constituir el Consell de Residus i necessitaríem saber quines entitats volen participar perquè la resta de membres en principi ja estan decidits. Sí? Ho deixo. Bueno, teòricament avui s'havia de constituir el Consell de Residus. No sé què opina la vocalia, podem anar recollint més endavant o... Hombre, yo desde luego creo que hay que iniciar la cosa ya, porque cuando hemos estado planteando el proyecto con el ayuntamiento y hemos estado marcando un poco de calendario futuro y tal, calculábamos aproximadamente medio año de campaña. En todo caso, 5 meses de campaña. Pero claro, cuando ahora se habla de empezar a finales de octubre y se quiere implantar en febrero, nos empezamos a quedar ya un poco cortos y sabemos que esto está, el éxito de esto radica en una campaña, como estamos viendo y como está diciendo todo el mundo, una campaña de conocimiento perfecto de todo el asunto y de hábitos, etcétera, etcétera. Todo eso va a requerir una información constante, una participación de muchos elementos, como estaban diciendo estas personas de comunicación y tal, de gente que va a ir por las casas, etcétera, etcétera. Si no empezamos ya, empezamos a quedarnos un poco cortos. Yo por eso creo que el Consejo de Residuos tendría que salir ya y, además, la campaña de publicidad de todo esto debería ponerse en marcha la semana que viene. O sea, no sé por qué hay que esperar tanto tiempo. Entiendo que hay que prepararla, lógicamente,
Pero llevamos 2 años hablando de esto, en fin, no sé. Hombre, lo que podríem fer és comprometre'ns a l'associació a trobar 5 entitats. Els grups municipals, òbviament, estaran, òbviament, sí, perdó, m'he oblidat. No sé, comprometre'ns nosaltres a buscar 5 entitats, si us sembla. En principi, el de Tabals ens havia comentat que estava interessat. La gent de la taula, evidentment, haurien d'estar també. Bueno, pues això, ara és una mica és una sorpresa, que això no ho sabia. Clar, i ara la disponibilitat que nosaltres tenim és relativament curta. No? Bueno, ho plantejaré. En principi, jo crec que si establim que la part tècnica, la part de l'empresa, el no sé què, i després les entitats ja les buscarem una mica, no ho sé. No ho sé, eh? Sí, em sembla bona ara... idea. Sí, també dic que serà un consell temporal, durarà 1 any, 1 any i mig, més o menys. No serà un tema d'agobiar la gent, sinó que serà un tema decisori. Per exemple, el camió estarà a 3 llocs diferents, el d'emergència. S'havia plantejat la possibilitat que estigués tot el dia al mateix lloc. Són aquests dubtes que s'haurien de negociar i s'hauria de tractar en el consell i decidir què és el millor. Sí, sí, jo tinc una mica la impressió que seria interessant que els representants d'entitats visquin en aquesta zona. És a dir, perquè aquests són els que poden portar la informació, a dir, mira, jo aquest dematí he baixat, m'he trobat això, la gent em diu això, això altre, l'escala comenten i tal. Jo, per exemple, que no visc en la zona aquesta, doncs, clar, la meva aportació personal, personal seria diferent. Llavors hauríem d'intentar buscar gent que viu en la zona, que saben la problemàtica, i bueno, jo intentaré algú de la taula que... a veure si trobo algú. El que fem és calendaritzar, fer la primera reunió, que seria la de Constitució, i convoquem, intentem buscar a la taula i l'associació de veïns a 5 entitats perquè puguin aportar. Us sembla bé a tots? Sí? Vale. Voleu alguna pregunta més sobre el projecte? No? Val. Doncs... Val, hi ha alguna altra pregunta d'algun altre tema, no? Sí? Val. 2, 3, fem 3 preguntes i tanquem. Jo sóc el Pablo i bueno, he vingut amb la meva mare per demanar que a Sarrià, per als nens que ens agrada patinar, doncs que posin un skatepark, que és una cosa que l'estem demanant molt i que o sigui, ens vindrà molt bé per les següents, com es diu? Per les següents... Sí, què us vaig a dir ara? Bueno, el primer és que a Sarrià, l'únic lloc on podem patinar a mitges és plaça Sarrià, cosa que no és com dir-ho, un molt bon lloc per patinar, perquè, clar, els nens, per patinar, gastem molt les escales que hi ha per pujar a l'església. I aleshores això, per la gent major i, bueno, i per totes les persones, no poden veure i es poden relliscar, amb això que patina. No? I, bueno, el que nosaltres entenem és que amb tantes escoles que hi ha a Sarrià, no hi hagi un lloc per patinar. I, clar, nosaltres per patinar en un skatepark, o sigui, en bones condicions, ens tenim que anar fins a l'altra punta de Barcelona per poder gaudir d'això. I això és una cosa que, de vegades, clar, tu vols patinar, però no tens que anar... I no, però el que volem nosaltres no és anar fins a l'altra punta de Barcelona per poder gaudir d'aquest esport. Sí, i ja està. Moltes gràcies. On el posaries, l'skate park? Perquè jo tinc peticions, inclús a casa meva,
d'un lloc per posar-lo. Tu no el posaries? Bueno, mira, saps que hi ha, bueno, hi ha com un parc, o sigui, a la plaça Sarrià, al fons de tot, que hi ha com, bueno, una mena de parc, que, sí, un edifici derruït que es va fer un parc. Que... Allà hi va la biblioteca. Allà... Però tenim una llosa fantàstica. Per... A la llosa, no? No. Sí, sí. No. No, perquè clar, per fer un skatepark ha de ser pla. Aleshores... No, sí, es pot fer, eh? Es pot fer, sí. Ah, bueno, si es pot fer allà, també és un bon lloc. Molt bé. Sí, sí. Perfecte. I després, per la part de dalt, de Sarrià, hi ha molts llocs que es poden fer que no... Bueno, quedarem un dia i ho mirem amb un mapa, et sembla? Sí. D'acord? Vale. Prenem nota, eh? Hi ha gent que s'enfada quan dic això, però és veritat que prenem nota. Val? Gràcies. A tu, que vagi bé. Ah, bueno, i una cosa que volia dir... És que tampoc és tanta cosa. Nosaltres sol demanem unes rampes i unes barandilles i ja està. Molt bé. Home, que si pot ser més, també. Perfecte. Gràcies. Hola, bona nit a tots. Bé, jo parlo en nom de Josep Noia, que avui precisament tenia un compromís i m'ha delegat a mi. És referent al pàrquing d'allà a Can Puncic, que diu que només poden aparcar la Guàrdia Urbana, en canvi els privats, els cotxes privats no. Aleshores, ell, fins a aquest punt, ell creu que no és just i fins i tot dubta de si això pot ser legal o no. Aquí hi ha un escrit, que no sé si voleu que us el llegeixi o us el... Eh? No t'entenc. Dic que ens els pot, si vols ens el dones, no? Sí, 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 el dono. Perfecte. Referent és això, eh? Perquè ell viu a prop de Can Puncic i allò es veu que aquell territori li anirà molt bé per aparcar, perquè hi ha espai per aparcar, però diu que és prohibit. Bueno, doncs aquí ho tindreu en compte. Moltes gràcies. És una qüestió de seguretat, ho dic perquè ja ha sortit en alguna altra ocasió, jo ho he comentat en Guàrdia Urbana, però és important mantenir controlat l'accés en aquell recinte. No t'ho demereu, estudieu. Jo he estat aquest matí i només s'ha tractat la rampa, diria. Però... Ah, però actualment no s'ha fet res en allà, no dic, ho dic. Oh. Bueno, doncs ho mirarem també. Ah, bueno, no sé si és exactament així, però en qualsevol cas s'havia plantejat el fet de que es pogués accedir per aparcant allà, ho hem estat comentant, i les raons són de seguretat. De fet, hi ha una barrera a dia d'avui, ho sabeu, oi? Sí. Molt bé. Sí, sí, he estat aquest matí allà. Sí, sí. Un dia que estigui el Domènec podeu entrar en més detall amb l'intendent sobre aquestes qüestions també. Hola, bona nit a tots. Em dic Alan, sóc veí d'aquí de Sarrià tota la vida i des de fa 9 mesos m'he traslladat a viure al carrer Mañé i Flaquer. Porto denunciant a la Guàrdia Urbana, al carrer Mañé i Flaquer, té 2 trams amb doble direcció. Porto denunciant a la Guàrdia Urbana l'ús que fan els de Correus de circular contra adreça, val? O sigui, surten del pàrquing que hi ha a Marquès de Sentmenat i van fins a l'oficina de Correus que tenen contra adreça sense cap tipus de respecte. Em preocupa especialment aquest carrer perquè té una secció molt estreta de carrer i passen molts nens per aquella zona perquè tenim el Santa Isabel just al darrere. I què passa? Que venen cotxes en 2 direccions que no sap si... O sigui, quan tu surts de casa, a mi m'ha passat una vegada i va ser quan ja em vaig enfadar de veritat perquè dic, a veure, jo sóc jove i encara reacciono, però si és una persona gran que posa el peu al carrer i dius, bueno, en teoria et venen d'aquest cantó
i no tenen fies i també un d'aquí t'atropellen. Un dia em va passar, i em va passar amb un de Correus. El de Correus, què em va fer? Aquest gest. O sigui, no és maco, no? Bueno, vull ser educat. Aleshores, què passa? Amb tots els nens que hi ha pel carrer, a la plaça Sant Vicenç, que es posen a jugar i tot, els vehicles continuen circulant en contradirecció. Ho he denunciat a través de Twitter. Mai he rebut resposta. No sé si se'ls multa, no se'ls multa. No m'agrada no veure policia al carrer. O sigui, m'agrada veure la Guàrdia Urbana patrullant els carrers i que posin ordre. Val? Jo sóc partidari de tenir inclús càmeres als carrers, perquè s'ha de controlar l'incivisme que hi ha. Val? Avui mateix, al tenir el carrer el set en estret, quan els cotxes aparquen, els veïns o qui sigui, aparquen a la acera de pas, avui un cotxe, jo m'he tret el cap al balcó perquè estava mirant, hi havia una furgoneta que estava descarregant, val? Però hi havia un cotxe aparcat a la zona de pas. Hi havia una senyora amb cadira de rodes que no podia passar, que l'estaven empenyent, no podia passar perquè hi havia un cotxe aparcat allà, a la zona de pas. Aquell cotxe s'ha estat 3 hores aparcat allà. He trucat a la Guàrdia Urbana i ho he denunciat. No ha passat ni la grua ni la Guàrdia Urbana. 3 hores ha estat aparcat aquell cotxe davant. Val? La senyora minusvàlida, al cap d'una estona, ha passat, i menys mal que no hi havia cap camió descarregant. O sigui, avui m'he entretingut a observar encara més, perquè aprofito i miro. Tinc les fotografies, he vist conductors amb moto sense casc contra adreça. Abans d'ahir mateix, agafant el cotxe major de Sarrià, pujo i on hi ha el pivot en el foix de Sarrià, un cotxe venia contra direcció baixant. Era una dona que anava amb dues senyores més. Tot de gent davant de la loteria, davant del foix, ningú li va dir res. Jo no entenc si és que la gent és massa tolerant quan aquestes coses, però avui dia, veient un cotxe circular en contradirecció, a mi com que no em dona gaire bona espina. M'entén el que li vull dir? Perfectament, sí. Vull fer uns apunts més, si us plau. Tens vocació de gent cívic, ho veus, no? Estem molt buscats, vull dir, perquè jo crec que més que cridar la Guàrdia Urbana t'hem de donar l'autoritat perquè ho tens tot com molt controlat. No, jo crec que el camí, efectivament, és el que has fet servir. Nosaltres podem insistir, avui no ens acompanya l'intendent ni ningú de la Guàrdia Urbana, val. Però farem seguiment. De totes maneres, el camí és aquest, és el fet de comunicar-ho. Per tant, com a mínim nosaltres, jo reiteraré doncs, la teva queixa, que jo crec que és absolutament raonable, i intentarem que ho notis. No? Val, com estàs tan atent, segur que si fan alguna cosa doncs, ho tindràs present. No? Jo trobo que com a ciutadà no pots deixar passar coses i has d'estar atent. O sigui, si vius la ciutat, el teu barri i tot, és que has d'estar atent a les coses. No es pot deixar passar coses tan bàsiques com si veus una senyal de prohibit, és que és com una lluerna cap a una llum, o sigui, està prohibit? Doncs no, vinga, jo tiraré per aquí, no pot ser. L'incivisme és la qüestió més difícil que tenim i és responsabilitat de tots. Sí, també hi ha molt passotisme per part de nosaltres, de molta gent, que no es volen ficar perquè no volen trobar-se en problemes, que aquest és un altre tema. Bueno. Aleshores, ara veig que estan també arreglant tot Cardenal de Sentmenat, val? El projecte d'allà, els ferrocarrils i tot, que ja era hora. Em pregunto si ficaran zona verda pels veïns, perquè en tot el barri de zona verda hi ha 3 aparcaments una miqueta més amunt de la parada dels ferrocarrils. I clar, jo no sé si a l'enxamplar una mica la cera o alguna cosa s'inclourà una zona verda pels veïns. Jo crec que no hi ha cap aparcament més previst del que ja existia, i per tant, si no existia, difícilment en el projecte. Val. Perquè el que es fa és adequar la rasant, o sigui, posar a nivell com toca el carrer, perquè saps que quedava, precisament el Santa Isabel queda com més alt en l'accés, per tant s'adequa tot aquest carrer, però en principi no es guanya espai cap en sentit transversal, no es guanya amplada. I per tant dubto molt que sigui així, però no t'ho sé concretar ara mateix. O sigui, no tinc totes les dades al cap, però com a arquitecte i expert en l'espai públic et puc dir que no em sona, però bueno, en tot cas ho mirarem i ho tindrem en compte. Val. Doncs d'arquitecte a arquitecte, en aquest nano jo li ficaria a la coberta del projecte de la biblioteca que està malament, allà sobre a l'skatepark. A la coberta de la biblioteca? Sí. Això? Primer s'hauria de revisar el projecte. Saps que els arquitectes són veïns, alguns, eh? Sí. No, doncs és això, és un apunt així, però bueno, és ja molt està. Curiós perquè hi ha molta demanda d'aquests espais pels nens, i que és una cosa sí. que... Sí. Eh?
el, a sobre de A. Temporalment, voleu dir. Sí, també és una opció. Ho mirarem. Gràcies, per tot. Molt bé. No sé si us sembla, si no hi ha... Hi ha alguna qüestió més? Sí? Hola, bona tarda. Fa cosa d'un any, ho he posat escrit en un escrit, més d'un any, vaig trucar a la Guàrdia Urbana demanant com pot ser que del front de Reina Elisenda n'hi ha 300 metres sense un sol pas de vianants. Coincidint dos col·legis, una estació de ferrocarrils, que cada dia li puc assegurar que creuen un munt de nanos de qualsevol manera amb un tram que li asseguro que no van a 50. 300 metres, els he comptat, sense un pas de vianants. És pintar tan senzill com això. La Guàrdia Urbana em va dir fa un any, més d'un any, al maig, que havia traslladat al districte aquest cas i que estava en estudi. Bueno, no sé, m'agradaria saber quin estudi és aquest. Jo no tinc però escolti'm, un pas de vianants, sí. 300 metres. No, no, té tota la raó. És absolutament raonable. Una altra cosa és que hagi d'anar acompanyat de semaforització o alguna altra qüestió. El cas concret no el tinc present. Si ens deixa les dades, li contestem via e-mail. Molt fàcil. Davant de Reina Elisenda, l'estació de ferrocarrils... La idea està claríssima. El que no sé és si ja està previst la intervenció o no. Escolti'm, fa 40 anys que estan els col·legis i l'estació de ferrocarrils. Han hagut accidents. És vergonyós. Em diuen vergonyós. Que està previst la intervenció, però jo no li sé assegurar. En qualsevol cas, el que sí que és possible és que no sigui només una qüestió de pintura i, per tant, pugui ser una mica més complicat, perquè la pintura, els passos de vianants sense més, tampoc solucionen de tot el problema. Sí, solució, no sé, és molt senzill. Solució, i és una bona solució. Sí. La meva dona té una discapacitat, va amb cadira de rodes. La meva sogra va amb crosses. Vostè s'imagina el que són 300 metres caminant en aquestes condicions? Fa 40 anys que existeix això, aquest problema. Escolti'm, no n'hi ha cap lloc d'aquest districte, ni jo crec que de tota Barcelona, que n'hi hagi 300 metres sense un pas de vianants. No existeix. A Barcelona ciutat no existeix. Li puc assegurar. No, no, sí, li dic que té tota la raó del món. El que no sé si a dia d'avui ja s'està fent alguna cosa al respecte o no. I abans de contestar-li amb seguretat, m'estimo més consultar amb els tècnics. Jo també fa 40 anys que he vist el districte. No el conec molt bé. Molt bé, perfecte. Doncs si us sembla, ho deixem aquí. Gràcies a tots.